Així és el carrer de Pere IV en l'actualitat. I així serà un cop acabin les obres de transformació. El mes d'abril s'iniciarà la primera fase de la remodelació integral d'aquest carrer del districte de Sant Martí, amb la voluntat de convertir-lo en un nou eix cívic i patrimonial de la ciutat. En aquest primer tram, que va des del carrer de Roc Boronat i fins al de Bilbao, es farà una nova calçada de sentit únic, que inclourà un carril de circulació, un altre destinat a serveis i al costat muntanya s'hi habilitarà un carril de bicicleta bidireccional segregat. Les voreres s'eixamplaran, s'hi instal·larà nou enllumenat urbà i es plantaran tilers. A més, també es construirà una nova xarxa de recollida pneumàtica de residus i es millorarà el sistema de clavegueram existent. El que fem nosaltres és posar els recursos econòmics, els recursos tècnics i els projectes urbans precisament al servei de dotar de contingut aquests eixos que han d'esdevenir eixos cívics, prioritaris, perquè hi passin coses, per guanyar el carrer, per revaloritzar el patrimoni històric, cultural, la memòria d'aquests barris. Està previst que aquesta primera fase culmini l'estiu del 2017. Mentrestant, Ajuntament i veïns i entitats, coordinats per la taula Eix Pere IV, treballaran per donar forma al projecte urbanístic de tot el carrer, que es durà a terme per trams en els propers anys.